Et sents sense rumb a l'hora d'iniciar una activitat empresarial i no saps quines opcions tens? Segur que ja coneixes algun autònom, les SAL o les SA. Però, i les cooperatives? Què saps d'elles? Una cooperativa és una empresa amb valors, pel seu caràcter democràtic, pel compromís amb el seu entorn i on les persones són el més important. Iniciar una és molt senzill. Només calen un mínim de 2 persones, un capital social de 3.000 euros i que, a més de socis, siguen treballadors. A partir d'ací, tots són avantatges. No estaràs tot sol. Tindràs llibertat per adaptar el teu treball a les teues necessitats personals i laborals. Podràs escollir el règim de la Seguretat Social en el que vols cotitzar. I per ser cooperativa, tindràs importants beneficis fiscals, a més de comptar amb subvencions específiques de la Generalitat Valenciana. En Fevecta sabem com d'importants són els primers passos. Per això volem ajudar-te a posar la teua cooperativa en marxa amb el nostre servei gratuït d'atenció a emprenedors. Visita la nostra web o telefona'ns. Estarem encantats de donar-te un cop de mà. Fevecta, Federació Valenciana d'Empreses Cooperatives de Treball Associat.